Doncs, Vicenç, arriba el moment d'anar al racó de pensar. Anem-hi. I això vol dir que hem de donar pas a la Maria López des de Ràdio Cardedeu. La saludem ara mateix. Maria, molt bon dia. Bon dia. Bon dia, Jordi, Vicenç, com esteu? Bon dia. Bé, molt bé. Bé. Mireu, avui per tu... N'ha fet. Que diuen Met de Ribes. Exacte. És que això ho hem descobert avui. Sí, sí, és dia de descobertes. Mireu, avui us porto un tema una mica delicat. Val? I a més un tema que a vegades sembla una mica tabú, perquè si ja ens costa la nostra cultura en general parlar de la mort, encara ens costa més parlar del suïcidi. I encara vaig més enllà, perquè avui parlarem del suïcidi entre els joves. Mireu, hi ha una xifra que es publica cada any i que és realment esgarrifadora, i és que el suïcidi és la primera causa de mort juvenil a Catalunya. La conducta suïcida és un fenomen molt present entre els joves, però segueix sent un tema tabú i desconegut. Segons un estudi recent del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, és la primera causa de mort juvenil per davant dels accidents de trànsit. Això a Catalunya, eh? A més, el 25% dels adolescents admeten haver tingut idees suïcides. 25%, estem parlant d'una quarta part, dels nostres adolescents. I davant d'aquestes xifres, amb totes aquestes dades, sembla que encara ens costa parlar-ne. Que encara ens costa posar sobre la taula el per què passa això a Catalunya, què no estem fent bé. Perquè, perdoneu, si el principal motiu per què moren els nostres joves és el suïcidi, és que alguna cosa no estem fent bé, com a societat i com a educadors dels membres d'aquesta societat. Es pot prevenir el suïcidi? Com podem fer que canviïn aquestes xifres? Com acompanyar algú del nostre entorn, un fill, un amic, un alumne, que té desitjos de suïcidar-se i ens ho exposa? Per parlar de tot això i d'aquest tema que avui ens toca tocar una mica més la fibra i posar-nos una mica més serios, avui ens acompanya la Mireia Cabero, companya de la casa, que ja ens ha visitat altres vegades. Ella és trimara, psicòloga i coach i impulsora del projecte Cultura Emocional Pública. Bon dia, Mireia. Bon dia, Maria. I a l'altra banda del telèfon ens acompanya la Laia Andrés. Ella és professora de secundària a l'Escola Joan Pelegrí i en formació també en educació emocional. Bon dia, Laia. Bon dia, Maria. Bon dia, Mireia. Que bé retrobar-te, Laia. Retrobar-vos a través de la línia, oh, eh? Així d'estrany. Ja no és la pandèmia, és la distància física que ens separa. Laia, ja saps, això és tertúlia, aniré tirant temes, tu, tot i la distància i que a vegades no arribem a temps, et fica cullerada com vulguis i la Mireia i jo ens callem ràpid, val? Perfecte. Doncs, escolteu, xifres realment dures de gestionar. D'entrada, el que suposo que molta gent es pregunta, un cop has superat això, perquè realment quan te n'adones i ho penses et quedes una mica esgarrifat, però no sé si això ha estat sempre així. O sigui, està clar que en aquesta edat la mort natural no és lo habitual, per tant, d'alguna manera ja és molt possible que morts com els accidents de trànsit o el suïcidi agafin més protagonisme, però realment espanta que el suïcidi sigui la primera causa de mort a Catalunya. Jo no sé si sempre ha sigut així aquestes xifres o és un tema més contemporani. Ho hem d'entendre com un problema a la societat actual i a com estem fent les coses o va més lligat al tema de l'edat? Mireia, no sé si amb això tu, com a estudiadora del tema, ens pots... Sabem que no ha estat sempre així. Sabem que durant anys la primera causa de mort era els accidents de cotxe. Des del 2010-2011 aproximadament comencen a canviar les xifres i segur que no és casualitat que durant 10 anys ens hi haguem instal·lat amb unes xifres així. Què ens fa pensar? Ens fa pensar que veníem d'unes dècades on hi havia menys, on la vida per a aquests joves era menys exigent. Ara les xarxes socials, i d'això segur que ens en parlarà la Laia, perquè ella dins de l'aula ho veu a diari, les xarxes socials apreten molt els adolescents, estan pendents d'un like, d'un no like, i hi ha molta confusió en rebre'l o no rebre'l del significat que li podem donar amb aquest like. Darrere de tota aquesta pressió hi ha el seu qüestionament a nivell d'autoestima, a nivell identitari, a nivell del valor que tenen com a persones, per qui són, no pel que tenen, no pel que assoleixen. Tenim cada vegada famílies menys presents. La qual cosa no és casualitat. Sí, d'alguna manera entenem doncs, que sí que hi ha una relació directa a la manera que fem ara d'educar i a la situació. Més que la manera que fem d'educar, la situació... societat com és ara, com és la construcció familiar, com és la societat amb la que s'enfronten doncs, aquestes xarxes socials que comentava la Mireia. Laia, et passava la pilota d'alguna manera la Mireia amb el tema de les xarxes socials. No només això, sinó una de les preguntes que també em faig, és, ens fa la sensació una mica des d'aquí al racó de pensar, que parlem cada setmana, que actualment es treballa molt més l'educació emocional, o si no es treballa tant com voldrien, sí que més que fa 30 o 40 anys,
i que, a més, tenim una mica de sensació que els joves i les joves ara mateix poden o tenen més llibertat que abans per compartir quan una cosa els angoixa o compartir-ho amb els adults, no? Intentem acollir-los més del que segurament s'acollia un malestar emocional de qualsevol jove fa 40 anys, i tot i així tenim aquestes xifres. Laia, com a docent a les aules, les xarxes com afecten? Què està passant en aquest sentit? Crec que estem davant d'un problema clarament multifactorial. Les xarxes socials estan tenint un impacte molt, molt gran, i de fet, bé, el 2017 vam tenir el fenomen de la balena blava, que clarament instava els adolescents i les adolescents a autolesionar-se fins a arribar al suïcidi. És a dir, ells havien de seguir una sèrie de proves que els portaven al suïcidi. És clarament molt greu, i d'alguna manera estem creant una societat esclava de la felicitat, que ho trobo molt pervers, i esclava d'aquest like, d'aquesta aprovació constant de l'altre. Si no rebem aquesta aprovació, automàticament la meva autoestima com a adolescent baixa. Per tant, compte, és molt delicat. I d'altra banda, més a més, tenim, i és cert, l'educació emocional és cada cop més present, però segueix sent, malauradament, molt residual en la majoria de centres educatius. I es tira molt de la bona voluntat del docent, del que puguem fer com a gest altruista, quasi, però no des d'una formació. I això, evidentment, té un impacte molt gran. Són un conjunt d'adolescents que tenen un munt d'inputs, sobretot a través de les xarxes socials, però no només, però els han de saber gestionar, aquests inputs. Si no, sovint se senten sobresaturats. I això també és important tenir-ho en compte. I la Mireia apuntava un altre factor que per mi és importantíssim, que és el tema de les famílies. Per més educació emocional que estem intentant aplicar a les aules, el que és ben cert és que seguim en una societat on el ser guanya el ser. I, per tant, necessitem ser per ser reconeguts, per tenir aquest reconeixement com a adults, i això ho traslladem als nostres adolescents. I els adolescents sovint no troben un espai de calma, tranquil·litat i on no se senti jutjat per part de l'adult per manifestar el que senten. Mireia, parlàvem abans de començar també de xifres. Estàvem parlant de quants suïcidis a Catalunya a l'any entre joves? A l'any? Entre joves exactament no sabria dir-t'ho, però amb tota la població catalana tenim entre 500 i 600 suïcidis a l'any. Però hem de tenir present que entre aquests 500 i 600 que s'acaben consumant, cal multiplicar per 20 les temptatives. Per tant, ens estem anant a temptatives d'entre 10.000 i 12.000 a l'any només a Catalunya. Són dades que fan esgarrifar i que ens haurien de fer pensar que aquest codi risc-suïcidi que hi ha, que plana en els centres de salut, hauria d'estar indubtablement complementarietat amb tot un projecte poblacional de fer promoció de la salut emocional. Quan activem un codi per la prevenció, el que fem és prevenir. Prevenir és diferent a promocionar, si no, no tindria verbs diferents i seria un sinònim. No, quan prevenim és procurem que allò no passi. Quan promocionem la salut, el que procurem que passi és que les persones visquin en benestar emocional. I quan algú viu en benestar emocional, no es planteja en absolut suïcidar-se. Estàvem parlant... Digues, Laia, perdona. Ai, perdona, Maria. Mireia, el que he trobat, per exemple, en relació a això que preguntaves, Maria, sobre el número de suïcidis entre el jovent, a l'IDESCAT, el que he trobat és que actualment d'aquests 400-500 suïcidis a nivell de Catalunya que comentava la Mireia, un centenar, més o menys, són de gent jove, de població jove. Per tant, compte, estem parlant això d'un quart de la població que, com diu la Mireia, aconsegueix suïcidar-se. El problema aquí són aquestes temptatives de suïcidi que cada cop són majors. Parlant de les temptatives... I de fer la prevenció. Una mica anava això. Suposo que com a coach o Laia com a docent us deveu haver trobat segurament persones que d'alguna manera us han expressat
joves el seu desig o els seus pensaments de suïcidi. No sé en aquest cas com heu actuat o com penseu que s'hauria de fer, com podem acompanyar una jove que t'expressa aquest desig, aquest malestar, perquè imagino, no sé si us haver donat segurament alguna vegada a la història el cas, però segur que algun professor s'ha trobat amb la situació que algun jove li expressi això, li tregui importància i malauradament sigui una de les situacions que s'acaben consumant. O sigui, la càrrega per aquestes persones que potser rebem aquesta informació és molt gran. Com podem gestionar una situació així? Es gestiona de dues maneres. La primera és procurant salvar la vida. Per tant, mai ho gestionis sol. Busca persones de referència dins dels agents comunitaris del municipi, de la ciutat on visquis, que coneguin com activar aquest codi risc suïcidi, que permeti que en el present aquest jove pugui salvar-se la vida. Això no té res d'emocional, eh? Això és salvar la vida. Acte seguit, si salvem la vida però no donem eines ni aquest jove troba el caliu, aquest jove ho tornarà a intentar. I en nombroses ocasions, sempre, quan algú vol suïcidar-se de veritat i aconseguir-ho, ho acaba aconseguint. Per tant, mai sabem si aquell avís que ens dona és el definitiu o no. Jo, amb un equip interdisciplinar, vam fer tard, en el cas d'una jove de 18 anys. I això costa molt d'aprendre a conviure-hi, perquè no vam fer-ho bé, perquè no vam saber-la encertar. I quan vam arribar en el dia precís, acabava de suïcidar-se. Per tant, sols mai, busquem un equip interdisciplinàriament. I això vol dir amb psiquiatria, això vol dir amb metge de família que poden activar codi suïcidi, això vol dir amb família, això vol dir amb serveis socials. Busca el recurs que puguis perquè momentàniament, en aquell precís moment, allò es pugui aturar. A partir d'aquí, no n'hi ha prou amb això. Hem d'oferir escolta, hem d'oferir amor, amor incondicional, hem d'oferir possibilitats, hem d'oferir confiança, hem d'oferir esperança, és a dir, en definitiva, ens hem de mostrar presents com a persones. Per poder dir, estic al teu costat, de veritat, per tant, això cal sentir-ho. Hi ha persones que no ho senten en absolut. Doncs aquesta no és la persona que pot ajudar al suïcidi, a la prevenció del suïcidi d'un adolescent. L'adolescent ha de sentir que està acompanyat, que això que li passa forma part del procés de fer-se gran, perquè no és res més que tinc un dolor molt gran que no sé com gestionar-lo, i aquest dolor molt gran, fins que no ens l'explica, no ens el podem imaginar. Per tant, no sabem què està necessitant. En la qual cosa, escolta i presència humana, indubtablement. I a partir d'aquí anar creant a poc, des d'aquest amor, des d'aquesta presència, des d'aquest voler estar al servei teu perquè la teva vida sigui preciosa, crear un vincle de confiança, en definitiva un cordó umbilical emocional, perquè aquest jove no se senti sol, però sobretot comprenent i diagnosticant. Laia, des de l'altra banda del telèfon, suposo que com a docent també et deus haver trobat la situació. Sí, comparteixo molt quan t'està dient la Mireia i, a més, si em permeteu, explicaré el meu cas, no com a jove, però sí que estava escoltant a la Mireia i sentia que és exactament el mateix en el cas dels adults. Jo vaig fer una temptativa de suïcidi, la vaig fer l'any que vaig conèixer la Mireia i aquest amor del qual parla la Mireia, el seu amor, a mi també em va salvar. I per sort això va quedar una tentativa, però sí que crec que és molt, molt important que quedi clar que quan algú, sigui jove o adult, és igual, decideix prendre la decisió de suïcidar-se, no és una decisió. Jo dic decisió, però no ho és. És perquè no hi veu una alternativa. I això ha de quedar molt clar. Ets en un pou, no veus cap altra alternativa per escapar d'aquest dolor que estàs sentint i, per tant, l'únic camí que trobes és el suïcidi. D'altra banda, tenim en compte això, el gran tabú que significa i que algú que ha fet una temptativa de suïcidi que per sort no se n'ha sortit pugui tenir un espai on sentir-se lliure i parlar-ne. No se'n parla perquè qui rep l'impacte de la notícia no està preparat emocionalment pel que tu explicaràs o pel que el jove o l'adolescent ens explicarà. I això també ho hem de tenir en compte. Si no ens veiem capaços de suportar el dolor de l'altre, molt millor fer un pas enrere, perquè sols no ho podrem fer. I estic molt d'acord, de nou, amb el que diu la Mireia,
és important aquest teixit. És a dir, jo com a docent, quan he vist, no m'he trobat en un cas extrem com el que es va trobar la Mireia amb aquesta noia que malauradament se'n va sortir, però sí que, bueno, actualment, per exemple, aquest curs hem hagut de fer front a una nova moda, entre cometes, de lesionar-se. Quan hem preguntat el per què d'aquestes autolesions, és perquè no veuen una alternativa a canalitzar i a gestionar el seu dolor, per tant, o patiment emocional. Per tant, aquí està clar que hem de fer una tasca, però com a docents no la podem fer sols. Hem de posar en context de les famílies, hem de poder avisar les famílies a... Ja hi ha hagut autolesions, s'ha de poder visitar un psiquiatre, han de fer tractament psicològic, és a dir, es tracta de fer pinya i fer comunitat, i no és molt complicat. I després d'això, i sentir aquest amor i que ells puguin explicar el com se senten. A mi, personalment, això em va ajudar molt, saber que els meus amics i amigues segueixen sent-hi i que m'he pogut parlar obertament sense sentir-me jutjada. Laia, primer de tot, deixa'm donar-te les gràcies per convertir una mica la teva experiència personal. Crec que és molt important que es pugui sentir això, i sobretot si ens poden sentir joves. I suposo que ara també com a docent, la teva experiència personal també t'ha pogut ajudar molt si has hagut de fer algun acompanyament amb alguna situació d'aquestes. No sé si considereu, perquè parlàvem d'aquestes xifres molt altes, estem molt acostumats a veure anuncis... i publicitat, campanyes de trànsit per evitar els accidents, però quants anuncis heu vist que puguin ajudar a evitar el suïcidi? En canvi, la xifra és just al revés, no? D'alguna manera, des de la teva experiència personal, també, Laia, i com a docent, vas sentir sol a nivell institucional? Parlaves sí que vas tenir contacte amb la Mireia, però d'alguna manera no sé quina va ser la via, o com vas arribar d'alguna manera a la Mireia en aquest cas, pel que fa més a nivell formal, institucional, et vas sentir una mica sola? Bé, en el cas de la Mireia era fàcil, era alumna seva del postgrau d'educació emocional, per tant, la tenia molt a mà. A nivell institucional vaig tenir la sort bueno, que realment es va activar el protocol per el suïcidi, per tant, jo vaig fer un ingrés psiquiàtric, òbviament, i en aquest sentit, molt bé, sí que haig de dir, però, que bueno, els recursos econòmics a nivell de sanitat pública són els que són, desenganyem-nos, igual que en educació. I això fa que algú que ha estat en un centre de salut mental per un intent de suïcidi surt, se l'obliga, però sí que se li recomana fer tot el seguiment psiquiàtric, i ho fas a través de sanitat pública, et visiten un cop al mes. Un cop al mes. Són molts dies, un mes. Sí, sí. És molt bèstia. Tenint en compte que el suïcidi ha estat considerat un problema de salut pública per l'OMS. És a dir, compte, no estem parlant d'una cosa, que sigui una anècdota, no. Un problema de salut pública per a l'OMS. I poden visitar un cop al mes el psiquiatre, el psicòleg, ni tan sols. En la majoria de casos no hi tens dret, entre cometes. Per tant, has de pagar-te una sanitat privada. Clar, Mireia... això dificulta molt el fet de tornar. Jo vaig tenir la immensa sort de poder tenir recursos per poder fer tot aquest procés, però i si no... Mireia, tu que des de Cultura Emocional Pública et toca treballar mano a mano amb les institucions, amb organismes, creus que falta consciència, falta pressupost, falta què falta perquè realment es posin les piles en aquest tema? Falta voluntat. Anem bé. Partint d'això, no, ja? Que falti voluntat pot voler dir moltes coses. De vegades no es té prou voluntat perquè es pensa que amb el que es faci és suficient. Per tant, aquesta voluntat l'hem d'estimular i l'hem d'inspirar. Aquelles persones expertes que coneixem com es pot promoure la salut i el benestar emocional de les persones, hem d'entrar més dins de les institucions i explicar des de l'ús científic què és el que està passant en el cervell de les persones quan desitgen suïcidar-se o quan desitgen escollir viure. Perquè quan entenem què és el que passa en el cervell de les persones, que és que bàsicament hi ha ganes de viure perquè hi ha recursos per fer front a l'adversitat, és a dir, tenim resiliència, ara s'està parlant molt amb el tema de la pandèmia de la resiliència, quan construïm resiliència ciutadana i resiliència humana, la gent no té ganes de suïcidar-se. Per tant, necessitem institucions alineades
amb cuidar la seva ciutadania i no només cuidant l'exterioritat, les llums, que siguin gratuïtes les llars d'infants per les famílies vulnerables, que això està molt bé, però això no salva vides mai. Mai la gent es suïcida exclusivament perquè li falten calés o perquè a casa seva o al seu barri les llums no il·luminen prou. Falten, quan jo em vull suïcidar és perquè em falten recursos personals, psicològics i emocionals per poder fer front a algo que m'ha vingut i que jo no sé com gestionar. Necessitem crear, per tant, persones amb competència emocional perquè puguin ser resilients emocionalment. I no tenim unes institucions ni un govern de la Generalitat alineat en absolut amb això. I ho dic coneixent molt bé de què estic parlant. Ara bé, estan fent coses? Sí, però pixen fora de test. És a dir, estem invertint en la prevenció quan no va només de prevenció, va de promoció de salut. Va de promoure que les persones puguin cuidar-se, sàpiguin cuidar-se, i no físicament, sinó emocionalment també. Perquè sabem, veient i seguint els referents mundials de benestar, que el benestar comença en una dimensió molt interior, que és el benestar emocional. I a partir d'aquí podem construir el benestar social, el benestar material, el benestar físic i el benestar a les organitzacions. Però el benestar, aquest tipus de benestar social, qui el construeix? Les persones. I les persones, si no estan bé interiorment, ja els hi pots demanar que construeixin 1.000 esglésies. No podran, perquè els hi falta aquest fonament, aquest pilar interior. I estem en una societat molt malalta i que està patint molt emocionalment. Ja no parlo de la pandèmia, que per sort la pandèmia ha vingut a visibilitzar-ho. Però entre que es visibilitza i que fem alguna cosa com a país, doncs perdrem a molta gent. Precisament la pandèmia et volia preguntar si d'alguna manera ha sigut encara empitjorat o ha servit d'alguna manera això, no?, per visibilitzar i posar llum davant d'aquest problema. Ha posat llum. Ha permet veure, per tant, i que les institucions vegin que la salut mental, des de fa anys que està en joc, però que ara està saltant pels aires. Però falta veure quina és la reacció institucional intel·ligent que es té. I jo, les que he vist fins ara, per mi, com a experta en benestar emocional i en salut emocional, no són suficients en absolut. Doncs amb aquesta crítica directa que hem de fer des d'aquí, que per això també podem fer-ho, ens arriba aquesta musiqueta que ens avisa que s'acaba el racó de pensar d'avui. Laia, a l'altra banda del telèfon, moltíssimes, moltíssimes gràcies per participar avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per tractar un tema tan delicat com aquest i sobretot deixar un bri d'esperança que realment s'enturi, que si ens empoderem i ens donen aquestes eines d'educació emocional, realment, quan un veu alternativa, el suïcidi no existeix. Gràcies, Laia. Doncs gràcies, Mireia. Jordi, Vicenç, us torno de seguida al Relleu a Vic. Abans deixeu-me només recordar que dijous vinent tornarem a ser aquí amb una nova tertúlia sobre educació i família al racó de pensar. Doncs fins dijous que ve, i tant que sí. Moltes gràcies, Maria. Gràcies, nois. I ara anem per tancar, Vicenç. Doncs anem a tancar el programa d'avui, el Territori 17 d'aquest dijous. Un programa que hem fet Clàudia Dinarès, Isaac Muntades, David Oladell, Caral Campàs, Pepa Costa, Guillem Rico, Núria Lázaro, Jordi Soler, Isaac Moreno, Maria López, Jordi Sunyer i Vicenç Vigues. Nosaltres tornarem demà i, com sempre, hi serem des de les 9 del matí i fins a les 12 del migdia. Fins demà. Que vagi molt bé. Adeu. Ciao. Territori 17, un magazín de... Un magazín...